L'any 1925, Pau Casals va impulsar l'Associació Obrera de Concerts, una associació per fer arribar la música simfònica a la classe treballadora. La iniciativa va ser un èxit, va arribar a tenir més de 3.000 socis amb seccions a tot Catalunya, una revista musical pròpia, una escola de música, una biblioteca i moltes altres entitats paral·leles. Els obrers, pagant una quota, tenien accés a tots els concerts que l'Orquestra Pau Casals els hi oferia, la majoria d'ells en diumenge al matí, però també a recitals i altres formacions de música de cambra. L'any 1934, l'associació va crear la seva pròpia orquestra, l'Institut Orquestral, que sota la batuta de Joan Pich Santasusana va fer una gran tasca musical i social. L'activitat de l'associació es va dissoldre l'any 1936 amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola. En l'exposició podem veure la reproducció del cartell del primer concert que va fer l'Orquestra Pau Casals al Teatre Olímpia de Barcelona i altres objectes originals com exemplars de la revista Fruïcions, memòries, carnets originals de socis de l'associació i també el llibre d'actes de l'associació dels anys 30 al 36, signats per Enric Rafael i el seu secretari Francesc Nonell i que va ser retornat dels arxius de Salamanca l'any 2016.